Consternació en la ribera per la troballa del cos de la jove Guafam. La Guàrdia Civil ha localitzat la vesprada d'ahir les restes mortals de Guafa Seva, de Deneu Anys, desapareguda des del 17 de novembre de 2019 en un pou situat en una finca relacionada amb la família de l'assassí confès. En tot moment, David Soler, el detingut, ha col·laborat amb els agents en el relat del que va passar la nit del 17 de novembre. De fet, ha sigut ell mateix el que ha ajudat a localitzar rebutjar el pou on el va llançar el cos sense vida de Guafa. El sospitós ha confessat a la Guàrdia Civil que va matar Guafa el mateix dia de la seva desaparició i la va llançar al pou. La troballa s'ha produït en presència del detingut que ha sigut conduït en manillat a primera hora del dijous a este punt pels investigadors. Un grup nombrós d'agents de la Comandància de València i la Unitat Central Operativa UCO va inspeccionar el terreny amb un georadar i gossos ensinistrats per tal de localitzar el cos de la jove. La Guàrdia Civil fa molts mesos que treballa en esta investigació, que començava amb la vinculació de l'entorn de Guafa amb el detingut, que feia temps que anava darrere la jove, assetjant-la per tal de mantenir relacions sexuals amb ella. Els indicis incriminatoris anaven en augment perquè aquest individu era assidu a les festes i negocis torbis de l'assessí confès de la jove d'Estivella, Marta Calvo. David Soler, el tubi, com era conegut en el poble, el presumpte assassí de Guafa, és sospitós també d'assassinar una dona embarassada en Sàtiva. Neus Garrigues, alcaldessa de la Pobla Llarga, poble de Guafà, ha mostrat la seva consternació davant d'aquest assassinat i, a més de condemnar profundament el fet, ha decretat tres dies de dol en el poble, a més de diferents accions contra la violència de gènere contra la dona. Avui és un dia difícil, el que mai penses que passarà al teu poble ha passat i com a mare és el dolor que Soraya està sofrint. Com a dona estic consternada. És una evidència que en els últims temps la lacra masclista està assetjant la nostra societat i hem de lluitar amb més força que mai per a combatre-la. Hem d'educar i ensenyar diferent a les noves generacions. Aquesta és l'única solució per aconseguir un futur segur per a les dones. Wafa era filla, germana i amiga, i la seva vida s'ha troncat amb tan sols de 9 anys. Ella podria ser qualsevol i per això mai ens cansarem de dir que tota la pobla són guafa. No volíem que arribara aquesta notícia. Era el pitjor dels desenllaços després de 9 mesos i aquest dolor es acompanyarà per a sempre. Per això hem decidit decretar 3 dies de dol i hem declarat tots els 10 de juny dia d'homenatge a guafa i dia contra la violència masclista. Gràcies. A més, pobles com ara Karca i Sendualzira se sumen a condemnar este assassinat amb minuts de silenci en els seus consistoris.